En aquest ben dit parlarem de l'ús del pronom i. El pronom i és el que utilitzem en construccions com haver-hi, hi ha peix per a dinar, o veure-s'hi, a la fosca no m'hi veig gens, o en locucions com no s'hi val. Així com els complements introduïts per la preposició de poden ser reemplaçats pel pronom en, els que comencen per altres preposicions generalment es poden substituir per i, sobretot quan es tracta de a, en, amb i per. Vegem-ne alguns exemples. La platja em relaxa i hi vaig sovint. Viuen en un mas o ja no hi viuen? Anava amb un xicot italià, però ja no hi va. Si vols que passem per tavernes, hi passarem. El fracàs l'ha afectada molt i pensa dia i nit. Adés he citat Marx i ara m'hi referiré extensament. Si no podem canviar la situació, ens hi conformarem. Demanen una rebaixa, però jo no hi estic d'acord. Observem que es tracta de complements circumstancials, sobretot de lloc. A la platja, en un mas, per tavernes i de companyia. Amb un xicot italià o similars. O bé, són complements que presenten una preposició exigida pel verb o pel predicat, com ara pensar en, referir-se a, conformar-se amb, estar d'acord amb. Aquest ús del pronom i és semblant al que té en francès el pronom i o en italià ci o vi. Així, i vaig és anàleg a j'y vais o a ci vado. Igual com i pensa sovint representa el mateix ús que ell hi passa sovint o ci pensa spesso. A banda d'aquest ús, que és el més freqüent, i també en té alguns altres que expliquem en un altre vídeo, que et convidem a mirar. Ben dit, el pronom i substitueix la majoria dels complements que comencen per les preposicions que no són de, sobretot a, amb, en i per.